Hola, bona nit. Aquí estem amb els cavalls que cuidem de pupilatge a la Torre del Manresà. En aquest vídeo podeu veure les instal·lacions per la nit on estan guardats els cavalls després d'estar tot el dia amb els prats i els corrals que tenim a l'exterior. Les instal·lacions són espectaculars i estan totes equipades perfectament per cuidar bé els cavalls i el manteniment també del lloc on passaran la nit. Durant el dia passen pràcticament tot el dia, des del matí fins a la tarda, als prats sueltos, i també venen gent per muntar a cavall i venen gent per poder fer pràctiques. També n'hi ha rutes de cavalls per aquí a prop i com veieu les instal·lacions són fantàstiques. Esperem que algun dia es podeu visitar i si voleu també allotjar-se teniu la casa rural, que la tenim aquí mateix, en la qual us atendrem el millor que puguem. Tenim dos apartaments, en un caben 4 o 6 persones i en l'altre caben 6-8, i després tenim 4 habitacions, en 2 que són per 3 persones també poden cabre. Doncs sense més, us desitjo bona nit, que tingueu un bon any 2020 a tothom, i aquí des de la Torre del Manresà a la Seu d'Urgell us esperem com vulgueu, també amb els vostres cavalls. Bona nit.